d'Aviator, precisament, em va estrenar, professionalment parlant, i em va donar un personatget molt petit, el Gra de Mostassa, que és una fada de la nit de Sant Joan. Després, el primer cop que vaig tenir realment responsabilitat va ser La filla del mar, dirigida per en Sergi Belbel, on feia de Pere Màrtir. Em sembla que els dos és el primer cop que em vaig sentir actor. Dirigir és una cosa que m'agrada, em satisfà molt, però ho he pres de fer la meva feina, que és actuar, per tant, soc un director, no sé, estrany, i com a guionista ja ho vaig deixar fa uns anys, perquè és molt dur escriure i jo no estic fet per això. Jo veia Seinfeld, veia Roseanne, veia Murphy Brown, i pensava, hosti, per què aquest tipus de comèdia a la televisió catalana no existeix i a l'espanyola tampoc? Quan estava treballant precisament a Espanya, a Madrid, amb una sèrie que es deia Periodistes, vaig apostar per TV3 i per tornar a casa amb una sèrie pròpia, en aquell cas, que es deia Plats Bruts. I si pots fer més o menys la mateixa feina aquí que allà, això sí, per audiències molt diferents, aquesta és més reduïda, però en definitiva la feina és la mateixa, doncs vaig optar per quedar-me aquí. Un dia em vaig creure Déu i vaig pensar, calla que ho pots fer tot, i no és veritat, el que passa és que ho vaig fer. Però sóc actor, em considero actor i bueno, intento ser actor.